bèsties. La seva vocació va començar fa 20 anys quan es va veure cara a cara amb un puma. Hay personas que nacen con un don y otros lo desarrollan. Yo he desarrollado el don este, que lo tenía escondido y lo saqué fuera, pero realmente lo que yo hago no se lo recomienda a nadie. Avui dia és capaç d'ensinistrar tot tipus d'animals salvatges, com osos, aus rapinyaires o aquestes taranteles brasileres, un dels exemplars més mortífers del món. El seu treball dels darrers anys, però, es centra en els rèptils. Ellos mismos reconocen realmente por los movimientos que realizas y después por el olor que despides llega a identificarte como que no eres ni un depredador ni una presa. Ell mateix va estar a punt de perdre la vida en un rodatge de televisió amb un tigre. Un mòbil va sonar i l'animal se li va llançar al coll. Bajé mis pulsaciones de 50 o 60, las bajé a 10, incluso me quedé como muerto y entonces el animal se quedó clavado igual que yo. Raimon ha estudiat i ha registrat més de 70 espècies d'animals i espera continuar fent créixer la llista. Mis claves son paciencia, cautela y respeto. Con esos tres factores podemos trabajar con este tipo de animales. Ahora qué bonito está cuando se abre así la boca, ¿eh? Qué cambio pega, ¿eh? Qué pasa, hombre, qué pasa.